Si no... Creuar aquest laberint ha estat una de les activitats més destacades a la quarta edició de la Canallada de Cànoves i Samalús. Durant tot el dissabte, nens, però també pares i familiars, s'han aplegat per passar-s'ho bé amb les activitats de tot tipus que s'han organitzat. S'ha pogut participar a tallers de reciclatge, un espai de contes, un concurs per endevinar indrets del poble o aquest qui és qui en versió local. A més, s'han pogut degustar pastissos i menjar que han fet els pares. Els nens, per la seva banda, han participat activament. El que més surt és les empanades, lo salat, surt molt aquesta hora sobretot, i els dònuts. Els dònuts és el que més agrada també. Però els pastissos fets per les mames, això de fet enganxa molt i els agrada a tothom. Fa moltes activitats, que tu passes molt bé, que pots fer moltes coses. És el meu últim any aquí a l'escola i vull ajudar a participar. Els quatre elements han estat la temàtica de la canallada d'aquest any i s'han pogut trobar gairebé per tot arreu, fins i tot en algunes proves, com saber a què corresponia una olor determinada o construir sobre l'aigua. De tot plegat, n'han informat els reporters de la classe de sisè. He aconseguit fer una torre de quatre amb les llaunes i llavors passen l'estona aquí a canallada. Hem de fer reporters, fer entrevistes per veure si s'ho estan passant bé i tot, informadors per si ve gent que no coneix, doncs que ens preguntin on està de tant, com es fa i on es fa i això. L'AMPA de l'escola s'encarrega d'organitzar la canallada. El valor del respecte, no? La igualtat, perquè totes les activitats són gratuïtes, que tothom pugui participar d'aquestes activitats, i aquest any tenim com a objectiu són els quatre elements de la natura, amb l'aigua, l'aire, el foc i la terra, i una mica doncs, anar inculcant, no?, una mica el respecte per la natura i bueno, amb aquesta naturalesa tan maca que ens envolta. I per agafar forces, els participants han pogut menjar el tradicional botí pícnic i ja a la tarda una xocolatada. La canallada ha posat el punt i final amb la tabalada i el despertar de la cucafera.